Hola a tothom, soc la Roser d'Artijoc i avui parlarem del teatre. Aprendrem sobre l'ofici de fer teatre amb la companyia Chip Chap. Visitarem els nens i nenes de l'aula i ens ensenyaran el que fan a classe de teatre. I ens colarem en un teatre amb el Meló i la Síndria. El teatre és molt antic, això vol dir que fa molt temps que existeix. Des de sempre, les persones hem fet servir el teatre per explicar històries, per emocionar-nos i per divertir-nos. Els meus amics de la companyia de teatre Chip Chap ens explicaran en què consisteix el seu ofici. Hola, nenes i nens. Benvinguts aquí al nostre local. Jo sóc el Jordi, treballo d'actor amb una companyia, amb el Chip Chap. Una companyia de teatre és un grup de persones que treballen fent teatre. Quan anem a veure un espectacle, estem veient el resultat de la feina de molta gent. Darrere de cada espectacle de teatre hi ha molt esforç. Pensem quin espectacle volem fer i després comencem a treballar-lo. A construir les titelles després d'haver-les pensat, la escenografia. Pensem i dissenyem el vestuari. A part, també el construïm. I tot això és feina que no es veu, però hi és. El Jordi i els seus companys del Chip Chap treballen en equip per fer realitat les seves idees i poder-nos portar els seus espectacles. Cadascú s'encarrega de la seva part i ajuda als seus companys. Hola, jo sóc el Víctor i la meva feina, a part de fer d'actor i de titellaire, és una altra. Quan ens truquen per saber si podem anar a aquell teatre, doncs sóc jo el que agafo el telèfon. També sóc l'encarregat de penjar les fotos amb aquesta cosa que ara està tan de moda, que és l'Instagram i el Facebook. I, a part de totes aquestes coses, també faig un munt de papers per poder anar a fer tot aquest munt d'actuacions que anem a fer per tots els teatres i les places. Hola, jo sóc la Imma. El meu ofici també és fer teatre. I a més m'encarrego de preparar els vestits que fem anar per fer el teatre, dissenyar-los, cosir-los i després posar-los en bosses per poder-los carregar a les furgonetes. Ei, hola, sóc l'Òscar. Jo també faig d'actor i de titellaire. I una altra de les feines que estic encarregat és pensar primer i després construir les escenografies i els titelles. Construïm de tot, fins i tot instruments musicals. Continuo, Ara veureu on guardem tots els vestuaris de tots els nostres espectacles. Endavant! Uau! Mireu quin munt de vestuaris tenen aquí al Chip Chap. Sabeu per a què els fan servir? Si em vull convertir en un dimoni... Canya a la banya! I si em vull convertir en un pirata... Soc corsari, soc pirata, soc la pesta i faig pudor. Nosaltres, els actors i les actrius, som capaços de transformar-nos a través del vestuari en allò que volem. També tenen un espai per assajar, que vol dir practicar moltes vegades l'espectacle abans de presentar-lo davant del públic. I quan ja ho tenim tot a punt, queda el més important. Carregar la furgoneta i venir-vos a veure des de l'escenari. Adeu. Petonets! Ens veiem! Vosaltres heu anat mai al teatre? L'altre dia, el Meló i la Síndria es van colar al teatre, quan no hi havia ningú, i van poder veure com era per dins. Uau! Que content estic, Síndria! Sí, avui hem vingut al teatre! Que xuli! Sí, m'agrada molt el teatre. A mi també! Anem a conèixer una mica més!
veurem, Síndria. Això és la platea. Sí, el pati de butaques. Aquí és on s'asseu el públic i s'espera a que comenci la funció. Que comenci, que comenci, que comenci. Ah, Síndria, el públic ha d'estar en silenci. ah, que comenci, que comenci. Però, Meló, Què? sembla que avui aquí no hi ha cap funció, no? No, sembla que no. Potser podríem jugar a fer d'actors i d'actrius. Ai, sí, que divertit, sí. Així podrem aprendre coses sobre el teatre. Sí, anem. I ara estem als camerinos. Ah, mira quantes llums. Sí, són per a que els artistes es puguin maquillar i vestir i veure's bé al mirall. Ah, mira, jo m'he posat una banya d'unicorn. Jo sóc una bruixa! Som ben bé uns artistes, Sí, semblem actors. Els actors i les actrius es preparen per sortir a l'escenari mentre el públic omple la sala. Oh, està ple de gent. Síndria, Què? Ah, que munt de gent! ha vingut molta gent a veure'ns. Sí, corre, Meló, corre, que hem de començar la funció. Sí, anem. Benvinguts i... Que comenci la funció! Sí, visca! Gràcies! Gràcies! Però a més d'anar-hi de públic, també podem fer-lo nosaltres, el teatre. No calen gaires coses per fer teatre, només el nostre cos, la nostra veu i molta imaginació. Hem anat a visitar els nens i nenes de l'aula de teatre de Lleida i hem pogut veure lo bé que s'ho passen fent classe de teatre. Aquests nens i nenes van un cop per setmana a l'aula i s'ho passen molt bé aprenent coses sobre el teatre. El que més els agrada és que a classe de teatre poden jugar jocs amb els seus companys, imitar diferents personatges i jugar a fer d'animals. A vegades també es pinten la cara. I també canten i ballen cançons. I a l'acabar el curs, preparen una obra de teatre de veritat per representar-la davant de les famílies. Bravo! Ho heu fet molt bé! Moltes gràcies per convidar-nos. Adeu! M'ho he passat superbé aprenent coses sobre el teatre amb tots vosaltres. Si us ha agradat, no us oblideu de seguir-nos a les xarxes i de subscriure-us al canal. Us espero a totes al proper episodi d'Artixoc. Fins aviat! Mua!